Qué bien. Jo és sa. Pot parèixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Creix un 36% les atencions de Càritas a Gandia. Èxit absolut de la primera fira gastronòmica Tasta Gandia. Un total de 3.107 persones han sigut ateses en Càritas Interparroquial Gandia, segons la memòria corresponent al 2022. Es tracta d'un 36,5% més que l'any anterior i esta xifra representa el 4% de la població total de Gandia. Segons l'últim informe de la Fundació FOESA, les situacions d'exclusió social han crescut de forma especialment intensa en les zones urbanes. Això ha ocorregut en tots els grups de població, encara que de forma més intensa en els joves, especialment en el grup de 25 a 29 anys. L'impacte de la crisi ha forçat que siguin les dones, sobretot joves, les que pateixen majors tasses d'exclusió i han experimentat un major increment d'estes. En Càritas Gandia, especialment des de la tardor de 2022, s'ha constatat una situació social preocupant que es manifesta en l'augment molt significatiu de les peticions d'ajudes de tot tipus i que s'han agravat els problemes estructurals que ja existien i que han derivat en un augment de la immigració que arriba a Gandia, especialment procedent de Colòmbia, o la continuïtat de necessitats en refugiats d'Ucraïna i de nous refugiats d'este país que continuen aplegant. Ens n'anem fins a Oliva, on les negociacions entre Projecte Youthin continuen avançant en un intent de constituir un govern local amb majoria absoluta, els 10 regidors del partit liderat per Yolanda Pastor i els 2 de Salvador Llopis. El propi cap de llista d'Youthin confirmava que els contactes continuen produint-se, pel que afegia que és un bon símptoma. Llopis adverteix que la sobirania popular ha dictat que siguin sols Projecte i UCIN les formacions que hagin sumat, mentre que la resta de forces polítiques, amb representació municipal, han anat a la baixa. Últims dies perquè compren les seues entrades per al festival 90 anys juntos Radio Gandia, amb el qual es celebra el 90 aniversari d'esta emissora aquest dissabte que ve, 17 de juny, en Falcata. Música dels anys 80 i 90, en l'edat d'oro del pop espanyol, una hora amb els grans èxits de l'Habitació Roja i moltes més actuacions. A més, dues food trucks perquè puguen menjar a l'interior del recinte i no es perden ni un minut de bona música. Estos últims dies poden comprar les seues entrades online a 10 euros si introduís en el codi YOEGB en la web enterticket.com o en taquilla el dia del festival per 15 euros. A més, recorden que continuen els sortejos d'entrades tots els matins en el programa Hoy por Hoy Gandia Magazine de la cadena SER i el per la vesprada en Los 40. Des d'avui ja estan en funcionament els 2 nous equips de ressonància magnètica a l'Hospital Comarcal Francesc de Borja de Gandia. Així ho ha anunciat aquest matí l'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, en les seues xarxes socials. Aquests nous equips d'última generació permeten millorar el servei de ressonàncies perquè siga ara més àgil i funcional. Com ja els van contar en el seu moment, el primer d'aquests aparells arribava a Gandia el mes de novembre passat per a substituir a l'existent fins al moment i ara, des d'avui, ja està en marxa el segon. Aquesta aparatologia pot ajudar a incrementar la supervivència global de la població i la qualitat de vida, ja que permet el diagnòstic de malalties en estadis primerencs, la qual cosa possibilitarà la intervenció terapèutica ràpida amb especial atenció a les patologies de major impacte sanitari, com són les malalties cròniques, oncològiques, neurològiques i les malalties rares. A més, una bona notícia en matèria de sanitat, que ha anunciat també l'alcalde, és que aquest estiu està previst que arribi el nou accelerador lineal per a tractaments oncològics. Prieto destacava que gràcies al Pla INVEAD de la Generalitat Valenciana, que ha financiat aquesta nova maquinària de ressonàncies, s'han invertit 9 milions d'euros al nostre hospital.
Des d'avui, els veïns de tavernes poden adquirir els xecs consum per a comprar en comerços locals adherits a la iniciativa gràcies a la nova campanya de l'Ajuntament Junts Guanyem Tots, en la que es posen en circulació 2.000 xecs per valor de 25 euros. Les persones majors de 18 anys i empadronades en la localitat podran beneficiar-se de la campanya aportant 25 euros i pels quals obtindran dos xecs amb un import total de 50 euros. Amb aquesta iniciativa es posaran en circulació 50.000 euros entre els establiments de tavernes gràcies a l'aportació del 50% que ha fet el consistori i l'altre 50% que la ciutadania farà en comprar els xecs. Els veïns poden adquirir els xecs de manera presencial fins el dimecres en el local d'Acude, la plaça Major, de 9 a 13 hores i de 16 a 20 hores. Per això hauran de presentar el DNI, ja que cada xec estarà personalitzat i per a poder arribar al major nombre de persones possible s'ha establit un límit màxim de dos xecs per persona, és a dir, 50 euros. La campanya ha arrencat avui mateix i els xecs es podran usar fins al pròxim 28 de juliol. Èxit absolut de la primera fira gastronòmica Tasta Gandia, que durant tot el cap de setmana ha omplit d'activitats el Moll dels Borja, deixant molt clar que la nostra gastronomia comarcal és més que rica i variada. L'oferta incloïa 6 show cookings que han pogut veure en directe ací en Telesafor, uns verdaders espectacles culinaris amb show cookies de la mà dels cuiners que han passat per la fira, amb un ple complet en les taules preparades per als comensals que prèviament havien reservat plaça. Un luxe poder tastar els plats d'allò que preparaven els chefs. Des d'Estados Unidos. Des d'Estados Unidos. Bueno, ¿cómo ha salido la cosa? Esto nos ha encantado estar aquí, compartir este momento con vosotros, con Gandía también. Esta es mi prima, solo habla inglés, es de la ciudad de Pittsburgh, yo soy de la ciudad de Las Vegas. Sí. Y bueno, queremos ver el año que viene porque esto realmente es la primera vez que probamos la fideuá. Sí. Y es algo tan típico, tan bonito, tan bueno y tan único. Y por eso queremos estar aquí con vosotros. Des d'un hummus d'albergina llistada de Gandia a un arròs a banda amb verdures de temporada, passant per una tostada mexicana d'hamburguesa de sèpia gratinada. I com a cereal autòcton nostre tocava un arròs. Com a estaguent a la platja, una miqueta d'arròs a banda i l'hem combinat amb una miqueta de carxofa, una miqueta de fava i una miqueta d'espàrrec que encara es poden comprar fresc. Sí, així, bueno, anem a agarrar, amb el teu permís, sí. Perquè estem parlant, així estan, de verdures de temporada, no? Verdura de temporada encara, i això que està fent una calor que està avançant en el que s'acabe, però no obstant encara continuen seguint de temporada i encara es poden comprar fresquetes. La lluna s'amaga i el sol comença a eixir. Bon dia. Però tu no treballes a les 9? Pot parèixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients invertissin cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.